Seguim des de les veus del matí, des de Ràdio Vilafant, i ara amb la nutricionista i formadora Clàudia Presas. Bon dia, Clàudia. Bon dia, Mercè. Bon dia, Ivan. Com esteu? Ja de divendres. De divendres a les portes d'un nou cap de setmana i amb ganes d'escoltar-te perquè avui, com sempre, el tema també és molt interessant perquè parlarem de crear hàbits saludables. Sí, com a nutricionista, evidentment, l'hàbit de l'alimentació saludable és un dels pilars, no? Però no només l'alimentació és important, sinó també el fet de crear hàbits saludables que ens serveixin en el nostre dia a dia, com pot ser d'esport, pot ser d'inclús aprendre un nou idioma, qualsevol hàbit doncs, també que ens aporti és benvingut. Exacte, i això és integrar-ho que formi part del nostre dia a dia i no només tan sols una temporada, una època o uns dies, perquè això no és crear-los, no? Que aquesta és potser la part més difícil, però a la vegada també la part més important. Clàudia, sí. Fins on arriben els beneficis dels hàbits saludables? Doncs realment tenen un impacte molt important, Mercè, i com tu dius, no és algo a curt termini, sinó a llarg plaç. Per exemple, tenir una alimentació conscient i nutritiva, al final doncs, ens aporta una energia, no? El nostre cos no és el mateix doncs, que ens faltin nutrients o que ens falti ferro o que ens falti vitamina D, que el cos ho nota i sol estar més cansadet, que està doncs, amb una alimentació rica en nutrients i que aporti aquesta energia. Aquesta energia també ens farà sentir bé, ens farà sentir de bon humor també. I tot això ens ajuda també a voler moure més el nostre cos, voler fer esport, no? Perquè si una persona té energia, de per si podrà fer també aquest esport, no? Una persona que va supercansada, doncs també li costarà més posar-se a fer aquest tipus d'activitat. L'esport també i aquest bon humor ens aporta una ment molt desperta. Per tant, tindrem també converses amb nosaltres mateixos i mateixes i amb la resta també molt més expansives. I això també possibilita el fet ja de per si de mantenir el compromís amb un mateix, una mateixa, que permetrà cuidar-nos. Per tant, ens facilitarà mantenir l'hàbit de seguir fent una alimentació nutritiva, seguir portant energia al nostre cos, seguir movent-nos, seguir tenint converses, i això és una roda, no, que va sumant. Però també podríem explicar la mateixa roda amb més negatiu, no? No m'alimento suficientment bé, doncs estic cansada, no estic de bon humor, no faig esport, no tinc converses expansives perquè estic desganada i cansada, i això també farà molt més difícil la incorporació de nous hàbits, com pot ser l'alimentació. Llavors, aquesta roda la podem fer girar d'una manera o d'una altra. I a vegades hi ha cosetes que podem canviar per fer-ho més fàcil. Clàudia, si parlem de la cultura de la dieta, a què ens estem referint? La cultura de la dieta, al final, és tota aquesta manera de pensar que té molta gent entorn a l'alimentació. Aquesta mentalitat de curt plaç que comentàvem ara a l'inici, Mercè, de he de fer aquesta alimentació durant un temps determinat, m'he de cuidar durant un temps determinat, sol venir molt entorn a la pèrdua de pes, amb aquest objectiu de vull perdre pes. La cultura de la dieta va molt per aquí, de voler buscar una perfecció d'un cos ideal que realment no existeix. I va lligat amb moltes creences que són molt antigues, en realitat. Per exemple, frases com que he dinat molt, a la nit compenso, o tothom ho fa, no, això? O ho compro, aquests aliments o aquests productes ho compro per ells, no són per mi, no? El divendres, per exemple, al vespre faig jo l'extra. Totes aquestes frases, o el cap de setmana, és lliure. Totes aquestes frases ens allunyen dels hàbits saludables. O, per exemple, amago aquests productes, així no ho veig i no ho menjo. O després de Nadal, després d'unes vacances, Setmana Santa, jo ja començaré a cuidar-me després d'això, no? No és algo que fas tot l'any, sinó que és com per períodes. Llavors, tot això incentiva la cultura de la dieta o la famosa frase de dilluns començo. Aquesta l'hem sentit
bueno, o l'operació biquini, que també es començarà ara, just després de Setmana Santa, ja començarà tot aquest tema a moure's perquè vindrà l'estiu. O posar doncs, controls a l'alimentació, o per un dia no passa res, per exemple. Tot això fomenta aquesta cultura de la dieta i ens està allunyant molt dels hàbits alimentaris saludables. Llavors, al final, hem d'anar a buscar una alimentació més conscient, més intuïtiva i més flexible, sobretot. Més flexible en el nostre estil de vida. Dins d'aquesta flexibilitat, Clàudia, ens podries dir quins tipus d'hàbit hi ha o podem incorporar? Sí, a nivell d'hàbits hi ha un llibre que és molt interessant, que es diu Hàbits Atòmics, que el va escriure un senyor que es diu James Clear, i parla sobretot aquest llibre de 2 tipus d'hàbits. Els hàbits basats en resultats i els hàbits basats en la identitat. Què vol dir això? Els hàbits basats en resultats són aquells que la persona s'enfoca en allò que vol aconseguir. Sí? Un objectiu concret. I els hàbits basats en identitat es centren en identificar amb qui tu vols convertir-te. Poso-te un exemple per baixar una mica, per aterrar una mica la idea. Un hàbit basat en un resultat seria, per exemple, jo vull llegir cada dia. Un hàbit basat en identitat seria jo vull convertir-me en una lectora, per exemple. Canvia molt una cosa que l'altra. O un altre exemple seria jo vull anar a córrer a la setmana 5 quilòmetres. Ostres, l'identitat seria converteix-te en una corredora o en un corredor. Aquí és una que ja forma part de tu. És el nucli realment de l'hàbit. Quan realment és un hàbit, és que això ja forma part de tu. Llavors hem d'anar a buscar coses que puguem incorporar realment a llarg plaç i que acabin formant part de nosaltres, perquè sigui realment un hàbit. No allò que puguem fer durant uns mesos o durant unes setmanes o just abans de que vingui l'estiu o just abans de que hi hagi un casament, perquè al final no promociona la salut això. Estava pensant, Clàudia, amb això que deies, no? De la mateixa manera que hauríem de fer tots aquests canvis i integrar-los com a hàbits saludables, de la mateixa manera que tenim integrats tots aquells que no ens aporten res de positiu, no? I és curiós, perquè aquests ni ens n'adonem, els tenim ja tan integrats amb nosaltres mateixos que surten de manera automàtica. Exacte, això anava a dir, que a vegades és un pilot automàtic que anem fent una sèrie d'hàbits que no ens beneficien, no? A vegades és parar i observar una mica el nostre dia a dia i a vegades són petites coses que es poden canviar de l'alimentació, de l'exercici, no cal que sigui alguna molt gros. Senzillament, què és factible a dia d'avui? Potser és factible a dia d'avui fer 10 sentadilles, per dir-ho així, no? O 10 abdominals, i ens quedarem aquí, perquè ara mateix potser no és factible apuntar-se a un gimnàs i anar 3 dies a la setmana i fer tot, o l'objectiu final, no? Però que és factible a dia d'avui i comencem per aquí i anem avançant. A vegades l'objectiu final és tan gros que ens immobilitza directament les accions petites del dia a dia. I això es pot traslladar a l'alimentació, a l'exercici, a la cura emocional i mental, a la higiene del son, perquè al final no és algo que es fa, no? Com diu l'hàbit basat en els resultats, sinó és algo que la persona és, que seria la identitat. I això es trasllada a l'estil de vida clarament. Clàudia, quina seria la manera més fàcil? Jo crec que ens has fet ja 5 cèntims una miqueta, no fer-ho de cop, sinó més aviat petits passos per arribar als nostres objectius. Però igual ens pots aportar alguna cosa més per fer-ho més fàcil a l'introduir aquests nous hàbits. Sí, de fet, hi ha moltes tècniques que poden ajudar a incorporar nous hàbits, però al final cada persona ha de trobar una miqueta el seu kit. Hi ha una tècnica que es diu crear cadenes, per exemple, que es basa en, primer, fer un hàbit que tu ja de per si fas, per exemple, un hàbit que se sol tenir molt incorporat a la nostra societat seria rentar-se les dents, no? I tot seguit agafar un hàbit que tu vols incorporar. Per exemple, la persona s'ha de prendre una vitamina en concret perquè li ha receptat X persona, el metge, per exemple, no? Doncs, i mai pensa prendre's en aquesta pastilla. Doncs, per exemple, posar les pastilles al costat del raspall de dents ajudaria a que aquesta persona
se'n recordés de prendre's aquesta pastilla que s'ha de prendre. Per què? Perquè estem unificant un hàbit que ja té molt, molt, molt incorporat amb una cosa nova que se'n volen recordar de fer-la. O una altra tècnica seria com posar-hi cola, per dir-ho així, unificar hàbits. Aquí ja no seria un rere l'altre, sinó que seria unir-los directament. És a dir, per exemple, una persona que està acostumada a sortir a caminar 3 cops a la setmana, uns 30 minuts, no? Un exemple. Però això és un hàbit que ja té agafat. I vol incorporar l'hàbit, per exemple, de trucar regularment a aquelles persones que estima, no? Per exemple, doncs seria unificar aquests dos hàbits que ja de per si un ja el té molt incorporat i que es poden fer conjuntament, és a dir, pot anar caminant mentre va parlant per telèfon amb aquestes persones que vol trucar, per exemple, no? Llavors, aquest tipus de tècniques fan que sigui molt, molt més fàcil. Fer l'hàbit atractiu, evidentment, també ajuda, no? Si és un hàbit que ens fa molta, molta mandra incorporar, que no ens ve gaire de gust, però veiem que és molt positiu per nosaltres, per exemple, algo que ajuda també és fer l'última fase de l'hàbit, l'última part de l'acció, diguéssim, molt satisfactòria. Per exemple, una persona que vol incorporar anar en bici. Doncs es pot, per exemple, anar en bici a prop del mar i com que a aquesta persona li agrada molt, per exemple, banyar-se al mar, doncs que després de fer aquesta ruta en bici es banyi al mar. És a dir, fer aquesta última fase satisfactòria com si fos una recompensa, per dir-ho així, ajuda a tenir més ganes de crear o de fer aquest hàbit. N'hi ha moltes de tècniques, també es podria, per exemple, apuntar. Hi ha gent que li funciona molt bé apuntar en el mòbil, a les notes, al calendari, a l'agenda, a modo d'una mica de diari, apuntar què fa, què està fent. Per què? Perquè quan mira una mica enrere veu que hi ha hagut constància, que ha anat tants dies a la setmana a fer aquella activitat que vol fer o que ha anat fent allò que s'havia proposat. Llavors, és una manera també de motivar-se un mateix o una mateixa i seguir realitzant aquest hàbit de un dia més. I una altra cosa important seria poder-ho fer en companyia. Aquesta part és força clau a l'hora d'incorporar hàbits, perquè al final un per l'altre és molt més fàcil a vegades que posar-s'hi un sol. I inclús, encara que no sigui l'hàbit com a tal fer-ho plegats, però sí que, per exemple, una persona que vulgui introduir, m'ho invento, la meditació. Doncs, per exemple, agafar una amiga o la parella o qui sigui o un familiar que també vulgui fer aquest mateix hàbit, poder-ho comentar, per exemple, cada dia que es vulgui meditar, per exemple, està marcat 15 minuts de meditació al dia a aquestes dues persones. Encara que no es realitzi l'hàbit conjuntament, cadascú ho faci a casa seu, per dir-ho així, es pot comentar com ha anat la meditació, per exemple, una paraula, una frase a través del WhatsApp o inclús enviar l'enllaç de la meditació que s'ha fet. És com una manera de fer una mica de check-in de com ha anat i t'acabes motivant perquè l'altre també ho està fent, no? Que a vegades potser si et comprometes amb un mateix no s'acaben realitzant al 100% les coses i en canvi si hi ha una altra persona que recolzi aquest hàbit, doncs hi ha més probabilitats de que es faci. I tot això ens facilita al final. Clàudia, no sé si de tot plegat em parlaràs demà a Espolla. Què passa a Espolla demà? Explica'ns. Sí, demà a Espolla ens trobem, de fet, a les 11, demà dissabte 24 de febrer, de 11 a 1, estarem a la sala de Fraternal i hi ha unes jornades de benestar amb sentit i parlarem una mica més de tot això perquè jo faig la xerrada de crear hàbits saludables, que parlarem també d'aquest tema amb una mica més de profunditat, però també hi haurà altres companys que parlaran de temes també de benestar i salut. Hi haurà en Ricardo Galarza, que és psicòleg i també farà la part d'introducció. Hi haurà la Mar Casas, que parlarà del sentit de la vida, i la Mònica Bernés, que parlarà de quin és el sentit de la vida també, com a coach personal. Llavors aquí doncs, indagarem una miqueta més en tot aquest estil de vida que estem fomentant per aquí a l'Alt Empordà.
Precisament d'aquest tema en vam parlar dimecres i precisament molts de vosaltres, els que fareu totes aquestes xerrades, formeu part de la ràdio i de les veus del matí, tant tu com la Mònica, com la Mar Casas, així que recomanem aquestes xerrades que demà, si no tinc mal entès, són les primeres, però hi ha altres dates i en altres municipis. Sí, exacte. Demà estarem a Espolla, però hi ha altres llocs i, a més, s'acaba les jornades amb un pica-pica saludable a càrrec del portal de l'Albera. Llavors, és un matí molt, molt complet i és gratuït, a més. Per tant, qui vulgui venir, només fa falta dir-ho, apuntar-se i serà benvingut i benvinguda a rebre doncs, aquestes xerrades i aquest pica-pica. Fantàstic. Si algú no sap com adreçar-se i com fer la reserva de plaça, que contacti amb nosaltres i donarem tota aquesta informació. Clàudia Presas, moltíssimes gràcies per aquesta estoneta amb tota aquesta informació que esperem que pugui ajudar els nostres oients a crear d'una manera o altra aquests bons hàbits saludables. Gràcies per acompanyar-nos, bon divendres, bon cap de setmana i fins a la propera. Igualment, una abraçada ben forta. Estàs escoltant Les veus del matí a Ràdio Vilafant, el lloc on les notícies prenen vida i les veus de la nostra comarca s'escolten.